Bon dia, bona tarda i bona nit. Estem totes bé? Sí? I que no va això. Avui farem el tercer i últim tutorial d'aquesta sèrie de com fer-nos el nostre propi audiollibre. Avui ja aprendrem a fer algunes coses ja de nivell mitjà. Bàsicament el que hem de fer és solucionar el problema de les coses que no ens han acabat de sortir bé en la gravació. Hem hagut de repetir alguns fragments. O potser algunes de les gravacions surten en un volum o en un to diferent que les altres. Hem d'intentar que totes sonin en una qualitat de so més o menys igual. Tot això aprendrem a fer-ho avui i també a guardar el so en uns documents que després podrem compartir o podrem penjar a internet. Vinga, som-hi! Vinga, que avui tenim molta feina per fer. Com veureu, tindrem 7 lliçons avui. La primera serà de com instal·lar el programa Audacity. La segona és com eliminar els fragments mal gravats d'una gravació. La tercera serà inserir un tall de gravació dins d'una altra gravació. La quarta serà com eliminar el soroll de fons que surten gairebé totes les gravacions. La cinquena serà com homogeneïtzar, que se senti força igual, tota una gravació. La sisena, com podem manipular a vegades les veus. I la setena, com guardar les gravacions en format MP3. Segurament recordareu aquell temps en què escoltàvem el so amb cintes, no? Cintes com aquesta. Actualment a l'ordinador continuen sent cintes el que hi ha dintre, o seqüències, podríem dir-ho, no? Aleshores el que farem amb la nostra veu gravada és una mica això, veieu? Imaginem-nos que un tros de la nostra cinta té un defecte, com aquesta. Doncs què farem? Doncs agafarem unes estisores, tallarem. I després tornarem a ajuntar els trossos que són bons per entendre'ns com si ho féssim una cinta de cel·lofana. Molt bé, doncs procedim a instal·lar el programa Audacity. Per instal·lar-lo haurem d'anar a internet en una pàgina web on el donen gratuïtament. Anirem aquí a obrir programes, posarem Firefox, el programa per navegar per internet, obrirem el Firefox i aquí dalt a l'adreça hi posarem www.audacity.com. Org. Fem un moment i anirem a la web. Aquest és el programa, el logo del programa Audacity, que és un joc de paraules entre àudio i audàcia, com veieu. L'únic que hem de fer és aquí on te posa download Audacity, que vol dir baixar o descarregar Audacity. Fem clic. Després ens ofereix tres opcions, si Windows, Mac o Linux. Posem Windows i aquí ens diu quina és l'última versió. Pot ser que quan mireu el vídeo sigui una versió posterior, això no té cap importància. Anem a baix de tot i aquí on te diu Installer, l'instal·lador, fem clic aquí. Aquí encara s'obre una altra pàgina per si volem fer donacions, que és molt recomanable perquè hi ha tot de gent que treballa per aquest programa. I la primera opció és de baixar-se Windows Installer. Aquí ja ens proposa de guardar-lo. Posem des el fitxer, guardem-lo. I aquí ens proposa com a carpeta del nostre armari per defecte una carpeta que es diu Baixades, que amb vosaltres pot ser que es digui Downloads o altres coses. A mi em va bé aquesta carpeta i poso desa. I ara, per instal·lar-lo, l'únic que hem de fer és anar a buscar aquesta mateixa carpeta. Tornem a anar a obrir programes, aquí baix a l'esquerra, i poso Explorador, Explora, el File Explora, l'Internet Explora no, el File Explora, l'obro, i ja d'entrada, com voleu, podeu veure, aquí dalt a l'esquerra ja em surt la carpeta Baixades. Si no sortís, hauríeu d'anar a la rodeta aquesta, aquí al costat, a buscar-la, a veure si la trobeu. Doble clic sobre i ja, com que l'acabo de baixar,
L'Audacity ja ens surt com el primer programa, però si no us sortís, doncs també hauria d'anar al rodet de més a la dreta i anar baixant fins que el trobéssiu. Aquí l'únic que hi ha de fer és doble clic. Aquí em demana la contrasenya de l'administrador. Si no teniu contrasenya de l'administrador, l'heu de demanar a l'administrador del vostre ordinador. Heu d'esbrinar qui és i preguntar-li. Que us posi la contrasenya, jo hi posaré la meva. Li dic que sí. Aquí em proposa de fer la instal·lació en català, que ja automàticament, perquè tinc l'ordinador configurat en català, ja tot em surt en català, com podeu veure. Poso accepte, ens dona la benvinguda i aquí hem d'anar pitjant següent diverses vegades. Aquí les condicions, següent. Aquí la carpeta d'instal·lació, següent. Aquí, si alguna vegada ja havíeu instal·lat l'Audacity, us preguntarà si us va bé la mateixa carpeta. Podeu dir que sí sense cap problema. I aquí us fa unes preguntes que, si voleu, podeu mirar. No tenen gaire importància. Següent. I, finalment, ja hi ha l'opció només d'instal·la. S'ha d'aplicar instal·la. I en molt pocs segons, en funció també de com de potent és el vostre processador, us haurà instal·lat aquest programa a les carpetes de l'ordinador. Tornem a pitjar següent i aquí hi ha l'última opció, és finalitzar i ens obrirà el programa automàticament. I ja tenim el programa instal·lat. Entesos? Passem doncs a la segona lliçó. Com eliminar fragments mal gravats? Hem d'anar primer a obrir el programa. Anem a la funció d'obrir programes i posem Audacity i aquí tenim l'Audacity. L'obrim. Se'ns obre i ara hem d'anar a buscar primer les gravacions. Anirem a Fitxer, Obre, i aquí vosaltres heu de saber en quina carpeta ho heu posat del vostre armari. Jo sé quina carpeta vull obrir, que és aquesta, la R9005, format WAV, que és un dels formats possibles. Aquí dintre, com veureu, també tinc formats MP3. L'Audacity pot llegir pràcticament tots els formats de so que existeixen. Obro el 5 i aquí tenim la gravació. Veieu aquí de 0 en aquest comptador de temps fins aquí fins a 37 minuts. Una gravació de 37 minuts. Aquí tenim les funcionalitats d'escoltar. Faig així. La punyalada. I podem escoltar la gravació. Faig així, l'aturo un moment, la torno a engegar. La punyalada. L'aturo un moment i així la porto fins al principi de tot. Si no ho podeu sentir la primera vegada, haureu de remenar aquests controls d'aquí. Aquesta barra podeu posar el ratolí aquí i estirar-la una mica. I haureu de remenar aquests controls d'aquí, a veure qui són. Aquests són els controls de sortida de l'àudio. I heu de remenar això perquè us surti. I si no us surt, haureu de demanar ajuda. Primer de tot, però, hem d'aprendre a interpretar aquestes taques. Aquestes taques són la nostra veu. Fixeu-vos, si poso el cursor aquí sobre, que ja se'm posa en una altra forma, faig clic, me l'assenyala amb el dit, i si vaig aquí i engego... I això que la matinada es presentava hermosa com cap altra. Com podeu veure, doncs, totes aquestes taques són la veu. Les taques que es veuen més normalment són les vocals i les que es veuen més menys són les consonants perquè les consonants tenen menys sonoritat. I fins i tot amb això el que podem fer doncs, és acostar-ho. Aquí tenim doncs, la part assenyalada i si jo apremo la tecla de control 1 diverses vegades, cada vegada se m'acosta més fins que podria escoltar només aquesta lletra, veieu? Paltra, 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 paltra. Molt bé, tornem-la a posar a baix de tot, prement control 3. Ja el tenim aquí a 37. Ara buscarem com tallar un tros que va sortir malament. És aquest d'aquí, fixeu-vos-hi. D'una vegetació formada. Això és típic, quan gravem ens passen aquestes coses, ens podem quedar bloquejats o ens entrebanquem. Tornem a escoltar. Uns briosos d'una vegetació frondosa. I aquí torno a començar
aquí torno a començar, per tant aquí hi ha el tros que s'obre, aquí des de que m'entrebanco i una mica abans fins que torna a començar a dir això. D'una vegetació frondosa. Però ara ens el podem acostar més, farem un zoom, ens l'acostarem més per poder treballar millor. Per acostar més faig això, assenyalo aquest tros, poso el ratolí aquí al començament del trosset, mantinc el ratolí apretat a la part esquerra fins allà on jo vull, deixo anar el ratolí i després vaig a visualitzar, zoom a la selecció, o control-E també podríem dir, zoom a la selecció. I aquest és el tros que hem assenyalat i que podem veure ara millor. Podem escoltar-lo una altra vegada. Acabalava els tons briosos d'una vegetació. Quan torno a començar dic d'una vegetació, per tant aquí hem de tallar des de que diu d'una vegetació. Veieu? El d'una comença aquí, per tant agafem una mica abans, assenyalem fins que torna a començar una mica abans i un cop som aquí anem a edita, retalla. Podem fer retalla, edita, retalla o control X. Vaig així i ja ha desaparegut el tall que estava malament. Tornem aquí, per exemple, per escoltar-lo tot una altra vegada. Acabalava els tons briosos d'una vegetació frondosa. A vegades quan es fa un tall queda algun trosset que es nota i ja veurem en un altre moment com es fa per arreglar aquestes coses. Però abans de res, abans d'acabar qualsevol lliçó, abans de fer res, cada cop que fem una cosa d'aquestes hem de guardar el document. Audacity fa una cosa que és molt bona, que és que no remena les vostres gravacions. En realitat el que fa és anotar-se les coses que ha de treure i les coses que ha de posar. Per tant, el que haurem de fer és guardar, però no guardarem un altre fitxer de so, guardarem un fitxer d'Audacity. Anem a fitxer, posem des del projecte, ens avisa d'això que us estava explicant. Des del projecte només és per un projecte d'Audacity, no per el fitxer d'àudio. Per un fitxer d'àudio que s'obrirà en altres explicacions, utilitzeu Exporta. Li dic d'acord i ara em deixa guardar això. I posarem pràctica 1. Pràctica 1. A la mateixa carpeta. Ja està, veieu? Està aquí dalt anomenat. I ara que ho hem guardat, podem ja anar a la segona lliçó. Passem doncs ara a inserir un tall de gravació dins un altre. Com veieu, aquí tenim el document gravat, però no hi ha res que ens impedeixi de carregar altres documents en el mateix projecte. Per tant, el que farem serà deixar aquest i anar-ne a buscar un altre. Però no farem obra en aquest cas. En aquest cas ja hem de fer importa la segona vegada. Importa un àudio. En la mateixa carpeta anirem a buscar una altra gravació, en aquest cas la número 6. I aquí, veureu, a vegades ha de fer un exercici d'importació, que se'n diu. I ja tenim aquí la segona gravació, que és una gravació molt més llarga. La d'abans era de 37 segons, aquesta és de 29 minuts. Però en tot cas, per poder-les veure totes dues, podem fer això d'assenyalar aquest tros d'aquí, anar a visualitzar, zoom a la selecció. I aquí els tenim totes dues gravacions. El que se'n diu tècnicament dues pistes. Les podem escoltar totes dues de cop. Si posem la cosa aquí i engeguem... La punyalada de Marià Vaireda per Joan Pujolà. Capítol 1. La punyalada de Marià Vaireda.
Mai com aquell any m'havia semblat tan trista. Veieu? Són les dues gravacions alhora. També el que podem fer, si només en volem escoltar una, podem posar-ne una en silenci. Aquí on diu silenci, posar silenci. I en aquest cas, quan escoltem... L'apunyalada de Marià Vayreda. L'apunyalada de Marià Vayreda, llegida per Joan Pujolà. Aquí, com podeu veure, al principi em vaig entrebancar, ja des de bon començament, però la presentació és més completa, perquè per allà on jo volia posar aquest audiollibre s'havia de dir el títol, l'autor i el gravador. En canvi, la primera gravació només hi vaig posar, aquí posem en silenci aquesta d'aquí baix, i traiem el silenci aquesta d'aquí dalt, i la pinalada, llegida per Joan Pujolà. No diu l'autor, per tant aquí hauríem d'incloure l'autor aquí dintre. La punyalada de Marià de Vayreda, llegida per Joan Pujolà. Doncs el que farem serà agafar un trosset d'aquí en què diu de Marià Vayreda i el posarem aquí dins. Posem la de dalt en silenci, traiem en silenci la de baix, que és la que volem identificar el tros on diu de Marià Vayreda, que crec que és aquí, a veure. De Marià Vayreda. Ah, aquest és el tros on diu de Marià Vayreda. De Marià Vayreda. De Marià Vayreda. Molt bé, doncs l'assenyalarem. Farem des d'aquí amb el ratolí agafat, fins aquí i deixar anar el ratolí. I un cop hem fet això, el que hem de fer és edita, edita, copia. No cal que el retallem, podem copiar senzillament. Copiem i aleshores aquí anem a dalt, té, si voleu posem aquest en silenci així, i traiem el silenci de dalt, així el veurem millor, i aquí és on havíem d'inserir el tros. L'únic que hem de fer aleshores és posar edita, enganxa, control B. I ja hi hem inserit el nou tros en aquesta gravació. I ara la podem escoltar. La punyalada de Marià Vayreda, llegida per Joan Pujolà. Ja hem inserit un tros. Això ens anirà molt bé perquè moltes vegades tindrem diverses gravacions en què ens surt millor un tros d'una i un tros d'una altra. I aleshores podrem combinar els trossos que ens han sortit millor de cada gravació. Proseguim. Ara toca veure com eliminar sorolls. Els sorolls ja us n'heu adonat una mica de com funciona això. Fixeu-vos, si feu així, quant de soroll se sent, no? Se sent molt de soroll. Hi ha una manera senzilla que podríem anar a tots els espais i eliminar el soroll, perquè el soroll en realitat no es pot esborrar. Més aviat, en lloc d'esborrar, el que fem és gravar silenci a sobre d'un punt determinat. Agafem aquest, per exemple, aquí al principi. Doncs ja veieu que l'he marcat amb el ratolí, agafant arrossegant el ratolí fins al principi, i després anem a genera, silenci. Fem així. Aquí ens demana que confirmem l'espai on s'ha d'aplicar el silenci, que per defecte ja és aquest que hem assenyalat, i podem posar d'acord. I com podeu veure, se n'han anat totes les marques de so. I si anem ara des del principi i ho posem... La punyalada. No se sent res. La punyalada. Es comença a sentir des de que hem deixat de gravar-hi el silenci al damunt. La punyalada. Però aquest no és el millor sistema, perquè amb aquest el que hauríem de fer és trigaríem hores, potser setmanes, a anar seleccionant cada espai entre els diversos fragments gravats. I a més no podríem evitar que el soroll se sentís igualment mentre que parlem, perquè també se sent de fons. Llegida per Joan Pujolà. Llegida per Joan Pujolà. Llegida per Joan... Ho veieu? També se sent de fons. Per tant, això ho farem d'una altra manera. El programa aquest ja té una funció especial perquè nosaltres li diem què és el que considerem soroll i ell es pot entretenir a treure totes aquestes coses que considerem soroll en tota la gravació de dalt a baix. Molt bé, doncs treballem amb això. Primer el que hem de fer és, si voleu, tornem a començar i per tirar enrere el que hem fet abans, i això servirà per si algun dia us equivoqueu, podeu fer edita,
I desfés silenci, sempre ves, control Z. Control Z sempre tira darrere l'última cosa que has fet. Doncs si fas desfer silenci, tornem a tenir-ho com abans. Veieu? Així, si hi ha algun error, sense voler esborrem alguna cosa, enganxem alguna cosa allà on no toca, fem edita, desfés, o control Z, les dues tecles alhora, i es desfarà. Però perquè us sapiguem comparar tot millor, el que farem serà duplicar aquesta gravació. Fem així, si fem clic aquí, queda tota assenyalada, i per duplicar una pista el que hem de fer és anar a edita, duplica, control D, i aquí tenim la mateixa pista dues vegades. Aleshores aquesta d'aquí baix la silenciarem perquè després la farem servir per comparar-la. Bé, ara el que farem és dir-li en el programa què entenem per soroll, i per això el que podem fer és indicar-li un tros llarguet de soroll en el qual no parlem, com per exemple aquest que podem veure aquí, en aquest espai d'aquí. Doncs l'agafem amb el ratolí, l'assenyalem. A veure, el podem escoltar, a veure què fa. Veieu? Això és el que se sent quan en la gravació no parlàvem. El soroll ambiental que pràcticament sortirà a totes les gravacions a menys que ho hagueu fet en un estudi. Molt bé, aleshores, primer ensenyem-li, expliquem-li en el programa que això és el soroll que volem treure. Anirem a Efectes, i entre tots aquests efectes que podríem aplicar, hem de mirar el d'eliminació de soroll, a veure com està expressat. Reducció de soroll, aquest, de baix de tot. Faig clic aquí i diu, veieu, passo, selecciona uns quants segons on només hi hagi soroll perquè Audacity sàpiga què és que cal filtrar. Després feu clic a Obtén el perfil de soroll. Doncs això ja ho hem fet, hem assenyalat i li dic Obtén el perfil de soroll. Ja ha fet l'anàlisi. Molt bé. Ara li he de dir que apliqui aquest perfil de soroll per eliminació a tota la gravació, i el que faré serà seleccionar tota la gravació. Tot. I aquí si faig així, tot no, perquè també ens agafaria aquest de baix. Només ha de ser aquesta pista. Per tant, faig clic aquí i tinc tota aquesta pista seleccionada. Vaig un altre cop a Efecte, vaig a Reducció de soroll, i quan surt aquest menú ja no he de fer clic aquí, sinó que he de fer clic a D'acord, perquè ja ha fet una anàlisi del soroll. Faig D'acord i veieu, ja s'ha reduït significativament. Escoltem-lo. La punyalada de Marià Vayreda, llegida per Joan Pujolar. Comparem-lo amb el que teníem abans. La punyalada de Marià Vayreda, llegida per Joan Pujolar. Aleshores, aquí, per exemple, fixeu-vos que encara se sent una mica de soroll. Per tant, el que podríem fer és repetir el mateix procediment una altra vegada. Anem allà mateix, busquem efecte, reducció de soroll, obtén una altra vegada el perfil de soroll, seleccionem tota la gravació, tornem a efecte, reducció de soroll, i li diem que d'acord. I ara sí que l'ha tret d'una manera molt clara. Tornem a escoltar. La punyalada de Marià Vayreda, llegida per Joan Pujolar. Fixeu-vos també que una de les conseqüències d'aplicar aquest reductor de soroll és que la veu queda una mica més baixeta. Comparem una altra vegada les dues gravacions. La punyalada de Marià Vayreda, llegida per Joan Pujolar. Capítol Escoltem 1. la de baix, silenciem aquesta, traiem el silenci d'aquesta. La punyalada de Marià Vayreda, llegida per Joan Pujolar. Clarament, el soroll ambiental ha desaparegut del tot, doncs ja podrem passar a una altra qüestió. Però en tot cas, fixeu-vos que el soroll ambiental no treu alguns dels sorolls que se senten més. Per exemple, tornem aquí dalt, una altra vegada,
bé, fem una cosa, aquesta banda ja no la necessitem més, el que podem fer és esborrar-la, l'assenyalo tota, vaig a pistes, elimina pistes i la traiem. Trec aquesta del silenci i aquí fixeu-vos que aquí hi ha un soroll. Veu? Això és un soroll. Alguna cosa que devia tocar de la gravadora, etc. No? Aleshores, si marco que aquest trosset d'aquí, puc fer diverses coses. Una, puc fer control X o edita, retalla i retallar-ho directament. O l'altra cosa que puc fer és generar silenci en aquest fragment. I ja està. Aleshores, per netejar les gravacions, podeu fer servir una combinació de les dues tècniques. I ja passem a la cinquena lliçó, que consisteix en homogeneïtzar una gravació. Aquí recordareu que hem combinat gravacions que venien de diversos orígens, coses que les havíem, el mateix text que l'havíem gravat en moments diferents, intentant agafar sempre el que fos millor. Aquí al principi, per exemple, hi ha un cas que veureu que com canvia el to de veu entre aquest fragment d'aquí i aquest fragment d'aquí, que és una mica més baixet. La punyalada, de Marià Vayreda, llegida per Joan Pujolà. Capítol 1. A vegades pot ser molt subtil, però són aspectes que criden l'atenció quan escoltes i que no ho haurien de fer, perquè quan escoltes has d'estar només per la història i que no et cridin l'atenció. Fixem-nos en aquest fragment en què va baixant el volum. El blau del cel s'estenia com un vel puríssim per damunt de les cingleres. I el sol... Tots són fenòmens normals de quan parlem, però que en una audició més formal els hauríem d'intentar arreglar i fer que tots fossin més o menys igual. Per tant, ara el que farem serà dues tècniques específiques per fer que la gravació quedi tota més homogènia. Per la primera, seleccionem tota la gravació, anem a efectes i agafem la funció de compressor. Aquí, en principi, ens haurien d'anar bé les característiques que ens dona per defecte. Si les hem tocat, podríem anar a gestiona i agafar els valors predeterminats, valors predefinits originals, però en tot cas podem fer directament d'acord. I com veureu, aquí ha com amplificat una mica tota la veu d'una manera regular. Fixeu-vos. La punyalada, de Marià Vayreda, llegida per Joan Pujolà. Ja se sent una mica millor. El blau del cel s'estenia com un vel puríssim per damunt de les cingleres. La diferència és menys, però encara hem de fer una altra funció. Tornem a seleccionar, anem a efecte i aquest cop busquem normalitza. Normalitza també agafarem les xifres per defecte. Posarem d'acord i veureu que s'ha mogut, però molt poquet. Aleshores, aquí podem tornar a escoltar... La punyalada, de Marià Vayreda, llegida per Joan Pujolà. Capítol 1. Com podeu veure, aquí encara se sentia un soroll, perquè aquesta gravació la vaig fer en un context on bàsicament cantaven els ocells, la vaig fer a l'aire lliure. I els ocells aquests sí que no es poden treure. Per tant, amb això s'ha d'anar una mica en compte. Aquesta gravació al final no la vaig poder utilitzar, tot i que potser em vaig poder utilitzar alguns aspectes. La compressió i la normalització no ho solucionen tot, però milloren significativament la gravació. Hi ha un altre últim efecte que sempre es pot utilitzar, com per exemple ara que hem vist que encara aquest fragment encara és una mica baixet en comparació amb els altres, que és podem anar a efecte. Aquí dalt amb el ratolí no es fa pujar, això s'ha de fer amb la fletxeta. Posem amplifica, i aquí amplifica sí que ho hem de vigilar, a veure què passa. Aquí, per exemple, ens recomana una amplificació de 7 decibelis, que segurament seria massa en comparació amb l'altre, podem posar-li, per exemple, de 3. Li poso d'acord i aquesta, veureu, ha ampliat
una mica, i encara potser hagués pogut fer-li una mica més. S'estenia com un vel puríssim per damunt de les cingleres. I així es poden anar arreglant les coses que queden pendents en una gravació. L'amplificació, de totes maneres, si s'ha de fer, és millor fer-la abans de la compressió i la normalització, al revés que l'he fet ara. Si l'amplificació que hem vist no ens agrada, perquè, per exemple, poden passar coses com... Si ara hi torno, poso efecte, amplifica, i jo, doncs, imaginem-los que us hi poso una amplificació molt gran, posem 8, que en aquest cas ja no me la deixa fer. Però bueno, posarem això perquè aleshores no em posa límits. Poso d'acord i veieu que surten uns senyals vermells que vol dir que hem amplificat excessivament i que això se sentirà malament. Aleshores, si ens passa això, hem de fer allò del control Z o desfés. Desfés amplifica i encara podem desfer les dues amplificacions alhora. Entesos? Vinga, doncs, anem a per la propera. La lliçó 6 és com manipular veus. És una tècnica que no és necessari de fer-la. De fet, normalment no es fa en els audiollibres professionals, perquè precisament els actors professionals normalment saben fer molt bé les diverses veus d'un text. Però nosaltres, si ens hi volem entretenir, també podem treure algun avantatge. Com sabeu, especialment a les novel·les, és bastant habitual que parlin diversos personatges i la manera raonable de llegir-les és donar a cada personatge un to específic. Per exemple... Ara me n'anava a donar un vol per esperar que els companys fossin servits i marxar de tornar. Doncs, si no tens res més important que fer, seu aquí i fumarem un cigarro. I em senyalava Seti al seu costat damunt de l'herba. Molt bé, això és un diàleg entre dues persones. Deixarem el primer, que és el protagonista. Ara m'anava a donar un vol per esperar que els companys fossin servits i marxar de tornada. I el que farem serà canviar aquest. Si tens res més important que fer, seu aquí, i fumarem un cigarro. Hauria de tenir, en principi, per com és el personatge, una veu una mica més greu. Aleshores, el que podem fer és això, és assenyalar aquest fragment d'aquesta veu, anar una altra vegada a efectes, i aquí podem fer diverses coses. Una és, òbviament, manipular baixos i aguts. Baixos i aguts. Els baixos. Baixem els aguts. I apliquem. Ah, sí, sí. I aleshores escoltem. Doncs, si no tens res més important que fer, seu aquí. Fumarem un cigarro. Queda una mica més potent i una mica més greu, però provarem una altra manera. Tornarem a fer desfés baixos i aguts, que quedi com estava abans. Provarem un altre efecte, que és, de fet, el més adequat per temes aquests de to, que seria, no el canvi de velocitat, sinó el canvi de tempo. Percentatge de canvi menys 40, potser és una mica excessiu, posem-li menys 15. Doncs, si no tens res més important que fer, seu aquí, i fumarem un cigarro. Les veus es poden canviar de totes les maneres. També les podem fer més altes, si... els hi donem més velocitat. I aquí posem un número positiu, per exemple, una veu una mica més aguda, i si l'exagerem... Ara me n'anava a donar un vol per esperar que els companys fossin servits i marxar de tornada. Com veieu, tot això es pot manipular, però s'ha d'anar en compte perquè, a més, doncs, canvia la velocitat de la gravació en els punts en què ho fem i això pot, d'alguna manera, perjudicar el ritme també en què es va llegint la història. Els canvis de velocitat es poden compensar d'altres maneres i us podeu entretenir doncs, a mirar a veure quin d'aquests efectes doncs fa la distorsió que us agrada més en cada cas. Però, sigui com sigui, aquesta és una de les moltes potencialitats d'aquest programa. Us haureu fixat que aquí tinc marcades unes coses en una altra pista i això és una altra funcionalitat interessant.
en què us podeu anar anotant el que hi ha en cada fragment, oi? Aleshores, això l'únic que s'ha de fer és anar a pistes, afegeix nova pista, i el pista mono, pista estèreo, i podem posar pista d'etiquetes. Ja ens ha posat la pista d'etiquetes. Aleshores, aquí podem marcar un tros concret, per exemple, aquest tros, el tinc marcat amb el ratolí i poso diàleg, ah, no, m'hi deixa posar accents, diàleg directament amb el teclat i ja crea aquestes etiquetes, i així, mentre esteu remenant tota la llargada d'una gravació, doncs no heu d'anar recordant de memòria quin era el punt exacte en què hi ha cada cosa que us interessa. I comencem ja l'últim fragment en què expliquem bàsicament com guardar aquestes gravacions per després compartir-les. El millor format per compartir gravacions de so, si és que no teniu molta mania amb la qualitat del so, és el format MP3, que també és el format que, per exemple, s'accepta a LibriVox, que és una web en què es comparteixen audiollibres en tots els idiomes del món. Aleshores, aquí, doncs, imagineu-vos que ja hem arreglat tota aquesta gravació i que ja volem crear un document de so per compartir-lo. Doncs el que farem serà anar a fitxer, i no serà desa ni cap d'aquests, sinó exporta. Hem d'exportar com a MP3, que és un dels formats de so. I aleshores aquí el primer que farà és preguntar-nos en quina carpeta del nostre armari volem guardar l'audiollibre. I aquí, per exemple, per defecte m'ha obert la carpeta Música, però, per exemple, us en podeu crear una clicant aquí, clicant a la mà dreta del ratolí i posant Crea, Crea carpeta, i aquí posem F2 per canviar el nom, Audiollibre 2. I aleshores entrem a dins aquesta carpeta i li posem el nom, que en aquest cas li podem posar pràctica 1, MP3, ja li posa el nom MP3, la cua MP3. Aquí en el mode de taxa de bits posar valor predefinit, això que aquí ja està bé. Qualitat 128, també per defecte ja està bé. Aquesta és la qualitat en què es demana a LibriVox, aquesta web internacional, per tant podem fer desa. Desa. I aquí, per exemple, ens demanarà si podem posar-hi etiquetes. I aquí podem anar-les a canviar, que és el nom de l'artista. Doncs l'artista és jo mateix. Podem posar títol de la pista, podria ser el capítol 1. Títol de l'àlbum seria La punyalada. Número de pista 1. Any, el que sigui, que seria 1904, gènere seria, doncs, audiollibre, i en els comentaris hi podem posar qualsevol cosa. Això és una provatura, per exemple. Posem d'acord i ja no me l'ha creat. Aleshores, el que podem fer és anar-lo a escoltar. Per anar-lo a escoltar, doncs, obriríem l'explorador, el File Explorer. Aniríem allà on ho hem guardat, que era la carpeta de música. I aviam si és aquí. No, no és aquí. L'haurem de buscar amb la rodeta, baixar fins a baix. A veure si diu música. Música. Aquí n'hi ha una de música, que hi ha les dues carpetes que posen audiollibre. A veure, donem-los una mica més de mida, que es vegin bé. Audiollibre 2. I aquí tenim la pràctica aquesta. Anem allà, mosaics. Pràctica 1, MP3. Doncs si fem clic aquí, normalment els ordinadors ja tindran un programa o un altre. La punyalada, llegida per Joan Pujolar. Capítol 1. Aquí, com us hi fixeu, al final el que hem fet la versió amb la gravació en brut, no amb la gravació arreglada.
Però en tot cas, doncs, fins aquí tota la sèrie de tutorials. Espero que us hagi estat útil. Si qualsevol cosa no la recordeu, podeu tornar a revisitar qualsevol dels tutorials i no cal que mireu tot el vídeo, podeu anar navegant per la ratlleta de baix. I si us ha agradat, doncs podeu fer un m'ha agradat, o pitjar el botó de m'ha agradat per aquí sota, o si us voleu subscriure vosaltres mateixos. Jo no visc pas d'això, per tant, com us vagi millor. Espero que us la passeu molt bé gravant audiollibres, que us la passeu almenys tan bé com jo. Adéu-siau i a reveure.